Se va a un enterro y cuando van en el pésame, se hinca dos que venían de arrere que una le dijo a la otra. Si el becheres no lo conocíis. Le bonico que te té els pèls així, li dic, ai, els pèls, i això és bonico, s'ha quedat alguna persona. Està desconegut, els pèls així elegants, ja el veuràs. Diu, què li dones? Que està tan bonico, diu, morret i daxa. I és com vaig dir, si és morret i daxa, ja sé que és porc. La meva sogra, per exemple, comprava dos porcs, per cada any dos cerdells. I uno era a matar-lo, a casa, i l'altre pagava l'enterro. No l'enterro de les persones. No, no, home, ja se dona per... Ara se dona per enterro del porc. Això diuen que era un país entre la mar i la muntanya, conegut pel bon clima i per l'hospitalitat dels seus habitants, els gormans. Als gormans els agrada disfrutar de les coses senzilles de la vida i els apassiona menjar bé i en bona companyia. Benvinguts a Gormandia! Ja clareja en Avir un nou dia que no és nou, que fa olor a vell, que vol recordar temps passats, potser millors. Ai, mira, ja està. El porquet ja li ha arribat, el Sant Martí. Sí, sí, palmadet és ara, però el porc està amb la soga al coll. No li fa gràcia això de ser el protagonista de la festa d'avui. Que se l'amo solet i ara traguem un poc a poc. Que vaya, que vaya, que vaya. Entra. El meu instint gormand em diu que alguna cosa no va bé. Entra-lo hasta la porta. Però dis-me, quin problema hi ha? Quin problema n'hi ha? No és tu problema cap, que vull llegir. I com penseu carregar-lo? Com anem a carregar-lo? Poc a poc puguem, a veurem. Sí, sí, sí. Si m'ho costa molt o què? Ai, que el porc sap on va. Estos animals quan deixen des de casa... Per a no tornar? El gos està covardat i no té res que morir. El gos està pensant que com la gent es queda amb gana, el següent serà ell. Ja ho sabeu, quan veges la barba del teu veí pelar... Això per la xela. Ah, millor dit, per a la làpida. Requi escat impaque, porqui, que tanta pau t'emportes com xulles deixes. Que vagin despedint-se ja, que... Li ha arribat l'hora? La muerte tenía un precio. Animalet. Próxima pedania de Annahuir, pedania de Xavi va a Annahuir, en el seu dia, quan va donar en Xocoteig, se feia la matança del cerdo. Aquelles tradicions se van perdre perquè la gent major, com bé ha dit, va fent-se major, i nosaltres, la gent que ens considerem una miqueta més jovens, vam voler comprar un cerdo o una cerda, fer per la cria, i avui, un dia com el d'avui, així, en Annahuir, hem volgut recuperar una miqueta el que va ser aquelles velles tradicions. Ho diu Patraulo, Patraulo, que el traga. I diu que el tenia de sol i li va pegar la volta. Si ell el soltava i se n'eixia per el fora i tot. N'hi ha que lligar-ho de l'espat i t'hi ha arrollat damunt del remolc. Quantes voltes esteu pegant-li per veure com us emporteu el porc viu? Enganyeu-lo, digueu-li que se'n va a Marina d'Or, ciutat de vacaciones. Ah, bonico, que avui van a donar bona vida. Sí, això a tu dona ànims. Agarreu que el remolc... Espera, para, para, para! Amb tot el que ha costat, res de para, tira-li, tira-li. Creo que moment de viatge. Li falta la mitat de rabo al cerdo, eh? Jo no he sigut, a mi no em mireu. Que uns crien la fama... Se'n va de viatge, home, se'n va d'allà a la Sibèria. Toca, almenys abans de morir haurà vist món. Entre tots, va, me caguen la mare. Caiguen l'esquerra. Espera, espera. Eso, tenia més de matar-lo? Jo? A mi no m'ha fet res. Mireu, si de cas pego una volteta i vinc després per a la festa. Això no és així, home. Que no és així, no li porc. Porqui, així ha arribat el teu dia. De rato que han passat jo i tu, maestro. Per a rato el que l'espera ara. Ara en un rato el faré de banderes. Li heu demanat l'última voluntat? I no s'heu plantejat d'indult? La meva filla no vol. Cada vegada és més mal de criar un cerdo, perquè la veritat és que menja molt i és molt complicat. A mi m'ha costat moltes hores, però com ho ha fet a gust pel poble, s'ha fet i ahí està el cerdo. Un animal que estàs cuidant-lo des de menú sempre li agarres afecte. Les primeres dies, com va vindre, baixaven dient, xico, quin culet més bonicote, mira que redonet. Però, clar, el que estava dient, ara, quan ja s'ha fet major, ja no fa tanta gràcia, feia més por que gràcia. Jo el vaig criar per això. Jo sé que no és bonicó, però, tampoc anàvem a tindre l'oïe que mos em morirà de vell. Però un pobal i un drap, és que van a... On van el pulga i el linterna?
Anem a matar el cerdo. El matador, quina quadrilla. Anem a matar el cerdo. I anem amb les brometes, com es nota que hi ha ambient de festa. Vostè no el faria l'ànimo matador de pegar dos passes i arrematar-lo? És que jo els bous els veig des de la barrera. Pues nosaltres anem a fer-ho en realitat. Nosaltres som campechanos, com toco. De poble, de poble. El dia de l'entrena ja li direm a vostè, matador. Anem a veure si m'ho fem en ell. Anem a fer morenell, eh? Au, valor i el porc. No sé per què, però esta és una de les morts que ningú plora després. Ai, en aquell entonces el cel te l'imaginaves, pues, la vet, Sant Pedro, que t'hauria a la porta. Pensàvem que n'hi ha molts angelets, perquè com hi ha una propaganda a la tele que n'hi ha un àngel que està menjant-se el formatget untaet en formatge. En lo bé que és esta casa, per què me'n tinc a dir un cel? Si s'està tan bé en casa, i en el sant no sabem si tindrem calefacció central o tindrem aigua calenta o mil coses. Mon pare se m'estava dient que volia morir-se. I vaig un dia i jo li porto un medicament per a prendre-se-lo, i quan anava a prendre-se-lo, diu, escolta, a vos si me'n vull, que en este medicament, i dic, així com quedem? Vol morir-se o no vol morir-se? Carmen, i lo més bonic de la mort, sabeu lo que és que m'agrada? Quedar-se adormint. Igual que siguem rics, que pobres, tots som anem iguals. Al mateix lloc. En aquest moment tots som iguals. Així no és. Guapos, lletjos, torts i cegos, tots. Tu tranquil, Porqui, que et farem el millor homenatge de tots. Veritat que sí, Pepe? Avui anem a dinar matança, a almorzar matança. I per a la gent que no vulgui matança anem a fer unes paelletes també. Però el principal... La principal, matança. Matança. Agafeu paper i boli per apuntar-ne els ingredients. Un porc. Ja està. Esteu deixant-lo de cine. Sí, home, sí, posa a quitar-me si vol, eh? Ei, ei, amb què esteu refregant el porc? Eixe invent l'has fet tu? I tot el menjar ha begut. Ah, que són unes xapes. I de què són eixes xapes? De Heineken, Fanta, de tònica pel tintònic. Això està comprat en un tot a 100. No, no, no. Això és manual i artesanal. I per què ho fas, això? Per a rascar el que queda de la pell i fer la blanqueta. Ja. És com un exfoliador. Segur que a Carmen Lomana li agradaria. Veus que blanqueta es queda? Em deixes que li lleve les cèl·lules mortes? És humor negre. Mira que poli, interès, interès. Sí, que blanqueta es queda. Ho faig bé, xicots? Sí, sí, sí. És que vaig fer un curs d'esteticista. I així que ve per ahí? Tio Chimo, tio Chimo. Tio Joaquín, mut, és mut de naixement. Estan tots gerevents, però l'home no es clava en res. A ell tot li pareix bé, Joaquín? Però està viu? Sí, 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 sí. Se'l veu festerot? Ell és a tot, a tot, a tot. No sé què diria el tio Chimo, però amb això també es quedaria sense paraules. Ha arribat l'hora d'esquarterar el porc. Així traurem la carn de l'esmorzar i el que s'obre per a fer embotit. Columna, la columna. I el rabé que anem a fregir molt ara. Sí, digue-me. Sí, tu ves fent broma, però aquestes mateixes imatges, si els haguera posat una altra música, no t'hauries rist tant. Columna, la columna. I el rabé que anem a fregir molt ara. Sí, digue-me. Ai, jo estic acollonant-me i tot. Sembla mentida com la música pot canviar el sentit de les coses. Quan va ser l'última volta que es va fer matança en este poble? Ah, sí? Pues la meva Alicia encara era fadrina, que... Pues... Jo crec que vora 30 anys segur. De 30 anys segur. Perquè jo me'n recordo que de jo 30 anys, anem a ajudar, entonces, i jo millor tenim una vintena d'anys. Sí. S'ho menjaran tot? Tot! Així hi ha un altre dia de festa. En els peus, en el cap, en els garrons. I tot això hi ha pa un altre dia, perquè tot això és el que es guisava, entonces, i es feien les duenyes. De tot això que llevàvem, això es feien les duenyes. La meva il·lusió era menjar la sang. Ara es menja avant i darrere perquè no qualli. Perquè aquesta sang és la que gastaves per les botifarres i per tot, per els botifarrons, per tot el que feien. I el final que feies eren els figatells, que és agarrar un pessiguet de cada cosa
Després rascaves una poqueta de l'ou moscà i això, i en el tel que lleves del sagí és el que fem, els figatells. És l'últim que s'aprofita? Això ja era el final, això ja era el final de la festa. I ara què voleu, apuntalar el porc? Si no, crec que es meneja allà. I esta és romana, és molt antiga, perquè no pesa quilos, pesa robes. Ah, que és una romana. Entonces, n'hi ha que multiplicar-ho després per tot. A robes. Bé, en qualsevol cas, parlem d'una romana homologada, eh? Això no la sé moatros, eh? Ja. Ho quería que tira molt arrere. Espai que vola. Ahí está perfecte. Vale, va, pengen a veure, Koski. Vale. 4, 5, 5 i mig. A veure, calculin. 70 quilos. Ben tirat. Per l'altra part, 140. Tripes i tot, pesaria a veure 150 quilos. Mare Déu, senyora. 40 quilos de tripes. Abans una romana vella, i ara què teniu ací? Esto es de la meva família. Esto es d'unes ties meues que ho tenien. Una picadora. Ja feia molt de temps que no les gastàvem, però avui les gastarem. Mira, Perla, així és com es prepara l'embotit de la carn de cerdo. El que és la picaora, tenim tota la preparació. Solen gastar són el que són totes les puntes, el que és la part del pernil. Compte amb els ditets. Tot ahí, després ja li posarem el que són les salses, la sal. Jo com vaig fent el que és ja carn de cerdo, carn de cansalà, carn de magre... A veure, això són el que són els budells. Són budells de tripa natural, es pot gastar de corder, de cerdo... Depèn del tamany que vulguis que siga el que és l'embotit. Omplim el depòsit i ja, que vagi així. Vale, ves poquet a poquet. Cheque llonganissa! Ara ja va fi. No t'imagina com peleaven antes per fer esto. Con paciència tot el dia per a fer llonganissa i xorissos. Cheque llonganissa! Va ser aixina per ahir. Molt bé, per ací baix. La torna a passar, no? Barbaritats. Com si ho fera totes les dies. I després d'haver estat tot el matí esquarterant el porc, ací tenim el resultat. Condidor, condidor. Vinga, que us mereixeu una foto. Ah, i el tio Ximo també. A veure com saludem. La matança de Nahuir, o com recuperar una tradició entre tot un poble. Matador, com ho tinguem, això? Mira el que té el teu amic, mira. Que ferramenteta tu que sigui per mi. Espai, no et talles la... Que ferramenteta. Com si fora Curro... Jiménez? Com si fora... No, Jiménez no. Curro Cisternes. Segur, si et deixes les patilles llargues... Ei, carnisser, i per què et diuen Caín? Pues perquè m'agolo era molt bon xic i li van traure Caín, de lo ruïc que era. Això no com el meu, que el feo d'apellido. De veres? Caín no. I m'altro el feo d'apellido, però... Feo jo d'apellido. Caín, i tens germans? Sí, també tinc germans, sí. I no tindràs cap que li digui Abel? No. Però sí que tinc un amic que li diuen Abel, eh? Mentre no el mates d'una pedrada... Bé, i ara què? Ara ve lo bo. Sempre venies darrere. I tant que bé, com que ha arribat l'hora d'esmorzar. Sempre venies darrere. Que t'ensenya la cançó. I ara que ens has de bonique. T'amagues les carrerons. Sempre venies darrere. Houston, dígame. Corrando estamos. Esta nit la soledat, el vell camí s'ha retrobat... Com està, primo, eh? Buah! Com té que estar? No m'ho veu la cara. Vos tinc una calor per morir-me, ja, vaig a llevar-me el sol. Pepe, i no trobes a faltar el porquet? No et fa llastimeta? Home, a veure... Jo què vols que et digui? Tornar al meu carrer, trobar la mateixa gent, udolar com un gos perdut a la porta de casa, entrar al mateix bar... La veritat és que no. Molt afectant no estàs, no? El que això és canela en roma, deia el cel. El cel està allà al porquet. I què em conteu del poble? El poble és molt xicotet i visquem poquets, però tots molt divertits i units.
I quants en són? Uns 80 o per ahí. Això és el cel. Torna-li amb el cel. El que viene repite com el de la cançó del Titi, pobret, en glòria estiga. Es veu molt bé, perquè te'n vas a Xàtiva, com ara de l'edat de nosaltres, i quan t'aplegues allí saps per què estem bons? Digue'm. Perquè mos giten quan vinguem. Nyac. Pas de cebre, pito per ací, lluminària per allà, perquè a casa, que és el millor s'estar. I ara que estiguem lleixint una miqueta pleneig i tal, i ja amb almorzar, per almorzareig i tal, tu que eres aixina gormant i tal, i eres... Escudella, vinga. No farim una partieta pilota, després d'almorzar? Que sou molt de pilota per ací. Xe, vosaltres no sabeu ni de la missa a la meitat d'este poble, home. De la tradició que n'hi ha sin la pilota. I jugueu a galotxa? A raspall, home. A raspall? A raspall, a la modalitat més guerrera que n'hi ha. Home, jo és que tinc la panxa plena. Però jugar, jugaré. Home, si fos una miqueta seria la cosa, a lo millor encara se podria fer alt. No se'n parla més. Ala, va, pues anem allà. Dit i fet, sí que són guerrers, sí. Amb el porc a la gola i ja volen pegar-li a la pilota. Quan anem al trinquet i n'hi ha alguna persona major que entra al vestuari per curiositat, a veure qui juga o qui mos enfaixem i tot, pues n'hi ha homes que són molt majors i diuen que en aquella època, quan ells jugaven, Déu, moratos, que mos enrotllàvem en quatre betetes i tal i qual. I nosaltres li contestem, però és que la pilota d'aquella època no és la d'ara. La d'aquella època pesava menys que la d'ara. Tu saps que anàvem sempre o en l'aixà o en el llegó fent cavallons, fent toroneig i cavant els bancals de tarongers. I avui en dia això no es fa. Tots les mans d'aquelles persones no són les d'ara. Si jo me'n recordo de Abuelo Furosa, que jugava a pilota, que tu saps, que era un dels pilotaris d'allà de la granja, A part de les mans que paixien forques, tenia unes muñiques que jo, les meues ara, se'n podien fer dos o tres de, com una d'ell. I com que el que es diu s'ha de fer, i jo havia dit que jugaria, jo vaig amb estos. Altres dos? Escolta, Miguel Ángel. Pa Manolo i Miguel. A veure, estic indecis, ni que estiguera en un nightclub. Mira, 50 euros per tip i coll. A marxa on, a marxa on, a marxa on. Vinga, que marxen, però que tornen doblats. Perquè això s'està perdent. Tu va al trinquet. A la lotja o al raspall. Que vos endureu una pilota del cap. La menjar ben a de vosaltres. La senyora, eh? Del senyor no, eh? L'ha fet jo. Ja no jugant, o sigui que mos el tirem, que se postre. La vida mitja és una partida de pilota que la tallen per passar les menjar ben, per menjar. Esto no van jugar pilota, només tenen que fa. Què? Què ha passat? I la pilota? Això no pot ser, home. Això no pot ser. No vol acabar-la. Com hem quedat? S'acaba la partida ja. I això vol dir? S'acaba la partida per falta de pilotes. Aixina. Això no ho he vist jo en la vida. I els meus quicos, això no es torna? Això es queda pel fondo, per les festes. Per les festes. Ja puc dir-los adeu als diners? Res, no va, mira. Jo que tenia gust de convidar a un dolcet. Vale, va. Vés a averiguant alguna cosa, ja m'ho dius. Sí, perquè 50 euros, 50 euros l'has perdut. Seré carxofa. Me'n vaig amb les dones. Elles segur que no m'estafaran. I aquesta paella, com penses rematar-la? Està en faves i carxofa. I aquella en cigrons i carxofa. Ah, cigrons i la paella. Una típica que han fet moltes vegades així i ha agradat molt. Cigrons, alls, carxofes i carn, igual que l'altra. Dona, això de tirar-li cigrons tindrà caràcter d'experiment local. Sí, claro. Serà per faves. Serà per diners, senyora. Fotre, no vull pareixer materialista, però aquests 50 euros eren l'únic que tenia. Ara on trobo jo un forn? I damunt, que em vulguen fiar. I este poble serà menut, però estic pegant més voltes que un cigró en la boca d'un mellat. Escolta, que busques algú? La veritat, no sé el que busque. Si jo l'únic que volia era un dolcet per a després de dinar. Estic perdut i arruïnat i no puc comprar-ne cap. No, doncs passa. Vol dir? Passa, jo faré un dolcet.
Mira, vaig a preparar-vos una coca en llanda, que és lo típic d'ací, que és de tota la vida. La coca de llanda típica d'ací i de tota la vida. Els ous es desfaix tots així en el sucre. Ara posa la llet. Ara posa la farina. Antes, pues, ho havies de fer tot a mà. I el costava molt de desfer, de desfer. Però ara agarres el tornís i en un instantet la tens a arreglar. Aleshores, si tinguera vostè la Thermomix, fliparia. Ala, ara li posa l'oli i ara li se posa les altres quatre llimonades que ha posat les blanques ahir i ara tinc que posar estes. M'abuela, perquè això és de tota la vida. Això i el cerdo i totes aquestes coses, totes són velles. I aquestes no s'acabaran mai. Quanta raó té, tia. Ara li s'arregla una poqueta canella i un poquet de sucre. I això quant de temps ha d'estar al forn? Això, pues, cosa de, a lo millor, d'un quart. Que passe de pressa. Unfla, unfla, unfla el baló. Ja està bona. Quina oloreta. A la veus? Ja està la coca. Coca en llanda d'ací, de Nouira. La coca en llanda de tota la vida. De tota la vida. Com dos veïns que se saluden. Uns xiquets jugant al parc. Unes dones al voltant d'una paella. Això sí que està de puta mare. Un tio parlar malament. La paella i les valencianes, la reòpia. Sí, ara arregla-ho. Ai, així és Gormandia. I en arribar al terme entonaré el prenc dels temps que em retornava sempre. I en arribar al terme entonaré el prenc dels temps que em retornava sempre. I en arribar al terme entonaré el prec dels pens que em retorna. Està estupenda. Gràcies. Gràcies. Moltes gràcies. Que bonic és compartir. Veritat que al porquet li hauria agradat. Pobret, pobret, pobret. I on estarà ell ara? Pues mira, ara t'ha repartit per entre tots. I més que hem de repartir, que si porta la coca de la tia Artemina i així vos la deixe. I veig que no es queda en mala companyia. Que la fira de València es comprarem un davantal. Mas que s'alvellen tots els currutacos d'agullet. No ballareu més les danses si no pagueu el corret. Ei, ei, espai. A mi no em banyeu que us pegaré un carxot. Veus? I la font sense anar. Total, si ja s'esguiten amb cava... Atenció, que el tio Ximo es pot haver emprenyat. Vostè no s'enfadi, eh? Que avui el dia que és, vostè la casa ho fa molt bé, que no s'havia fet. No vull que s'enfadi de res. Vostè no es preocupi, que ara després li pegarem una dutxeta, li pegarem una dutxeta i l'arreglarem. Que no s'enfadi de res, eh, Joaquim? Vinga, va. La mare que us ha parit. 30 anys que estic sense parlar. Però com no d'estar enfadat, eh? Mira com m'han deixat, estic més banyat que una velina en una festa de Berlusconi. Calla, calla, que venen. Tranquil, tio Ximo, que m'enduc el seu secret i un bon record del poble de Nahuir. Per l'únic que em sap greu és pel porquet. Eixe sí que es mereix un bon monument en Gormandia. Carmen, la matança. Agarrem el pato, el coll en eixamà i les cametes així, en les cametes del pato. Més va i més se talla el coll sencer, més s'escapa el pato. Ahir tenies a totes les amigues correguent rere ell, no podíem en ell, sense cap. Feia un efecte, el pato, gràcies que vingué un germà d'una amiga de en el xalet que estàvem i mos agarra el pato. I per la... I ella estava en la ràdio, que mos dia. Dedicado a mis amigas que han muerto un pato y lo han cogido en un barranco. Mira, anàvem a Bax. En la vida mos riurem més. La muerte tenía un precio. Animalet.